3 dies, Brunyola ha estat l'epicentre de la producció de l'avellana de la comarca de la Selva, amb la celebració de la Fira de l'Avellana. El Centre Eix de Negoci de Santa Coloma acull un taller sobre com aplicar la intel·ligència artificial en el món empresarial. L'actor i humorista Fel Feixedes presenta Arbúcies el seu primer llibre, M'hauria agradat conèixer-te, que rescata la història del seu avi com a saxofonista de l'Orquestra Internacional Malavella. L'enderroc de l'emblemàtic edifici de l'antic hostal Ribot de Caldes de Malavella serà aviat una realitat, amb els treballs ja a punt de ser adjudicats. Riudellots de la Selva acull la segona edició de la Jornada de Benestar Emocional de la comarca de la Selva, enguany centrada en l'activitat física. A Fem Cultura coneixem els lloretencs Isabel Bernal i Guillem Frank, que participen en el cicle Música Santa Cristina a l'Ermita de Santa Cristina. Entrevistem a Blanco Graner, pintor català molt involucrat en obra social. Actualment podem veure les seves obres en una galeria d'art que té a Tossa de Mar, on també té el seu estudi. L'implantòleg Miguel Ángel Sánchez Salmerón de Vitaldent ens explica què són les malalties de les genives, la periodontitis i com podem prevenir-la. Comentem les estrenes que trobarem a la gran pantalla i acomiadarem el programa amb el temps presentat per Rafael Balaguer. Ens explicarà el temps d'aquesta setmana i de la setmana vinent. Bona nit, Fira de l'Avellana! Ha arribat una nova campanya de recollida de les avellanes i amb ella s'ha celebrat una nova edició de la Fira de l'Avellana, arribant ja a la 30a edició. Una fira que ha comptat amb una programació plena d'activitats com exposicions, concerts i espectacles per totes les edats. El gruix d'activitats s'ha concentrat durant el cap de setmana. De les activitats del dissabte destaquen les exposicions, com la dels 30 anys de la Fira de l'Avellana, on es fa un repàs fotogràfic de l'evolució d'aquest esdeveniment durant aquests anys. A la tarda, la plaça de Brunyola ha acollit l'espectacle infantil Amb ganes de gresca, a càrrec de Ricus, un espectacle concert familiar de gran format, carregat d'energia positiva, on petits i grans no han pogut parar de ballar a ritme de pop, rock, reggae o ska. Un espectacle ple d'alegria, de somriures i de màgia, tot repassant les nostres festes i tradicions. Poc després, la Sala Gòtica de l'Ajuntament ha acollit la xerrada històrica Els remenses a Brunyola i Sant Martí Sapresa, a càrrec de Ricard Teixidor. La nit del dissabte ha tancat amb l'espectacle d'humor Bona gent de Quim Masferrer. En aquest show, el conegut presentador del Foraster de TV3 fa un homenatge a l'espectador en un show únic i irrepetible on el públic n'és el protagonista. Un espectacle ple d'humor on no ha faltat el riure i les anècdotes divertides. Durant els dies de la fira també hi ha hagut degustació i venda d'avellanes de la selva i productes derivats als espais reservats per als productors a la plaça de Brunyola. També als entorns de la plaça hi havia parades de diferents productes artesans. Un any més, la fira és un aparador magnífic per poder exposar els nostres productes i la gent ha respost molt bé a la crida que van fer de que vinguessin a la fira. S'han venut molts productes, han pogut tastar productes nous, provar l'avellana que ja la tenim de la collita i tot està anant molt bé. Com que hi ha diversos elaboradors aquí a la zona que són productors també i que elaboren la seva avellana, podem trobar no només l'avellana crua i amb clova, sinó també torrada, garrapinyada, xocolatejada, torrons fets amb avellana, colants, magdalenes, pans, cremes d'avellana, pastes d'avellana, un piló de coses tot fet amb avellana d'aquí de Brunyola. De les activitats del diumenge destaquen la missa a l'església parroquial amb acompanyament musical de la Coral del Gell. Al migdia, a la plaça de Brunyola, s'ha realitzat una demostració gastronòmica de cuina pim-pam amb avellanes amb el xef Arnau París, conegut per participar al programa de Masterchef i cuiner al programa Cuines de TV3. A la tarda destaquen l'audició de sardanes a càrrec de la Cobla La Principal de Cassà, a la plaça de Brunyola, i també els diferents concursos que es repeteixen any rere any. El 9è concurs de collir avellanes, Memorial Joan Horta, el 13è concurs internacional d'esclovallar avellanes, Memorial Joan Mascort, i la 7a cursa amb sacs a l'esquena, Memorial Pere Parera. Estem molt contents d'haver celebrat un any més aquesta edició de la Fira de l'Avellana, aquest any amb un toc especial perquè fèiem 30 anys, no? I
i hi havia alguns actes que eren una mica per commemorar aquest 30 aniversari i els resultats són molt bons, estem molt contents, els productors diuen que s'ha venut molt, més que altres anys, i per tant això vol dir que hem crescut amb afluència de visitants i que per tant la fira creix, i això per nosaltres és molt positiu. El maco d'arribar al 30 aniversari és l'evolució que ha fet aquesta fira. El primer any teníem una fira molt primitiva on només podríem veure el producte una mica acabat de collir i poca cosa més, i ara està envoltada de tot un tipus d'activitat tan lúdiques com familiars que fa que sobretot pel públic familiar els vingui de gust venir a passar el cap de setmana aquí, i per tant, aprofitant que venen a les activitats, poden veure aquesta avellana, la poden tastar, la poden comprar, i ja no només avellana crua, sinó que trobem ja tot tipus de producte elaborat i d'iniciatives empresarials que han crescut al voltant d'aquesta fira, i per tant tenim encara camp per créixer, i això és el que ens dona forces per seguir endavant. La Fira de l'Avellana d'enguany ha acabat amb una cantada d'havaneres amb el grup Pescadors de l'Escala i repartiment de ron cremat per tots els assistents. Però més m'agrada el teu cos, més m'agrada ta besada. El Centre Eix de Negoci de Santa Coloma de Farners ha acollit aquest darrer dimecres un taller sobre intel·ligència artificial organitzat per la Diputació de Girona. En els últims anys, la intel·ligència artificial s'ha convertit en un motor impulsor de la innovació i l'eficiència, sobretot en el món empresarial. Malgrat això, són moltes les petites i mitjanes empreses que consideren que és una eina inaccessible o difícil d'implementar. Per aquest motiu, la Diputació de Girona ha organitzat aquesta sessió dissenyada per abordar de manera accessible els aspectes que una empresa ha de saber per implementar la IA en l'entorn laboral i utilitzar de manera adequada el xat GPT. El taller ha estat totalment pràctic i ha anat a càrrec de Lorena Rodríguez, cofundadora i gestora de projectes i professora de màrqueting digital. Avui l'objectiu, bàsicament, és que totes les persones que assisteixin al taller tinguin una visió més àmplia de tot el que poden fer amb intel·ligència artificial. Avui parlarem del xat GPT, però n'hi ha moltíssimes altres que també farem una petita pinzellada. Per exemple, en la gestió dels textos o dels documents hi ha eines que et fan resums, et pot ajudar a crear correus per captar nous clients, pots automatitzar tasques, fer-te horaris, vull dir, hi ha moltes petites accions que en el dia a dia et poden ajudar a ser més productiu, però sempre amb supervisió, és a dir, no ens podem fiar al 100% de la primera resposta que ens dona. No és un substitutiu a la intel·ligència humana, és un complement que et pot ajudar a ser més productiu, però no ens hem de descuidar que al final és una màquina que l'hem d'entrenar. El taller ha començat amb una presentació i una petita introducció sobre què és la intel·ligència artificial i quines són les eines més comuns que fem servir en el dia a dia. Després ha començat la part pràctica de la jornada, on els assistents han pogut aprendre diferents recursos com personalitzar el xat GPT o fer servir diferents aplicacions d'IA. Aquest darrer divendres, el Teatre de Cal Xic d'Arbúcies ha acollit la presentació del llibre M'hauria agradat conèixer-te del popular actor Fel Feixedes. L'arbucienc ha presentat la seva primera novel·la al seu poble natal, acompanyat del periodista Eloi Vila. L'hem presentat a la Setmana Lliure en català, va anar molt bé, vaig presentar a Barcelona també per amics i família, però avui és especial, avui és a casa, avui hi ha tota la gent que m'estimo i per tant sempre quan faig un espectacle o una cosa com aquesta sempre és més especial i espero que la rebuda sigui bona aquí també. Al llibre, Feixedes reflexiona sobre la seva vida i la seva professió a partir de la descoberta de la figura del seu avi, a qui mai va arribar a conèixer. L'arbucienc pren com a punt de partida la reconstrucció d'una història personal, el passat del seu avi Pitu, un prestigiós saxofonista de l'Orquestra Internacional Meravella. Mentre que es van descobrint fragments del passat familiar, parla de si mateix i del seu viatge personal per descobrir la seva herència artística d'una forma humil, plena de franquesa. L'idea sorgeix bàsicament de, com explico en el llibre, que a partir de jo explicar a la ràdio la petita història que coneixia el meu avi, un fill de pagesos d'aquí Arbúcies, el qual ell era l'hereu del mas de Can Bellveí,
i ell amb 15 anys renuncia perquè ell diu que vol ser músic i que no vol ser pagès. Jo explico això a la ràdio, no en sé res més, i a partir d'aquí en Josep Loredo, un músic d'Amer, jubilat, truca a la ràdio, parla amb l'Eva, la productora, i diu, estic-li en Feixedes que si vol saber alguna més, deixo el meu telèfon i que em truqui. I quan vaig sortir allà, el vaig trucar i em va dir, mira aquest blog, aquesta pàgina web, i a partir d'aquí si vols anem parlant, i allò va desencadenar una obsessió meva per saber coses del meu avi, vaig començar a escriure paral·lelament, pensava que feia un espectacle de teatre, un monòleg, i no, resulta que aquest cop el format que em va sortir va ser format llibre, i això, i avui el presento aquí a casa. L'objectiu era deixar escrit als meus fills per saber d'on venen i qui som els Feixedes. No hi havia més objectiu que aquest, el que passa que quan vaig escrivint li passo al meu amic Xuriguera, ell ho comença a llegir, em comença a dir que està molt bé, que ell hi veu format llibre. A partir d'aquí ho passo a l'Albert Tom i la Sílvia Soler, perquè en Xurín diu envia'ls, ja veuràs que els agradarà. I ells em diuen que està molt bé, que ho envia l'Ester Pujol, l'editora, jo li envio l'Ester Pujol dient, Ester, t'envio això, perquè m'ho diuen, no pateixis, sense cap compromís. I em truca al cap d'uns dies i em diu, hòstia, m'agrada molt, això ho hem de publicar-ho, i aquí estem, amb un llibre entre les mans. Fel Feixedes és conegut per la seva faceta com a actor, humorista, director i guionista. Va ser un dels fundadors del Teatre de Guerrilla, juntament amb Quim Masferrer i Carles Xuriguera. Actualment, l'actor està de gira amb els espectacles Les Mares i Festa Grossa. L'enderroc de l'antic hostal Ribot de Caldes de Malavella serà aviat una realitat, amb els treballs ja a punt de ser adjudicats. Un edifici en desús situat al carrer Roca 6. El seu enderroc permetrà la construcció d'un aparcament provisional amb la intenció de llarg termini construir-hi habitatge social. La visió i la voluntat de l'Ajuntament és enderrocar per fer uns murs de contenció i destinar-lo a pàrquing. Però sí que és veritat que hi ha una edificabilitat que la volem conservar pel dia futur, i de fet estem parlant ja amb alguna fundació poder fer habitatge social per la gent jove i per la gent gran del nostre municipi. El projecte inclou l'enderroc complet d'aquest edifici, emblemàtic al municipi i que un cop va tancar va ser adquirit per l'Ajuntament. Un problema de luminosi és el causant del seu futur enderroc. Un cop s'hagi completat, es procedirà a l'anivellament del solar, l'execució d'un mur de contenció perimetral i la instal·lació d'una nova tanca on abans hi havia la façana. És un enderroc una mica complicat perquè la planta de dalt, la superior, s'ha de fer pràcticament a mà, perquè de fet hi ha cases colindants i per no afectar-los. Això ens ha encarit l'obra, però ja està tot solucionat i ara falta executar aquest enderroc que, com he dit, serà ben aviat. Un projecte que, tal com assegura l'alcalde, és molt esperat per la població de Caldes, ja que facilitarà l'aparcament al centre del poble i també beneficiarà els seus comerços. Aquí hi ha una afluència, hi ha Correus, el carrer Major, les Rambles, estàs ben bé al mig del poble i podràs aparcar gratuïtament. De fet, la intenció de l'Ajuntament de Caldes és que sigui gratuït i la gent però necessita llocs per aparcar. Això és veritat, tenim 2 pàrquings grossos aquí molt propers i ara amb aquest serà el tercer pàrquing. Valliu apunta que aquest projecte també serà beneficiari per al carrer Josep Soler, amb la col·locació de 2 rampes d'accés a l'aparcament des d'aquesta via, la darrera que queda per urbanitzar el municipi. Cultivem el benestar emocional ha estat el lema principal de la segona edició de la Jornada de Benestar Emocional de la Comarca de la Selva, una cita que es va celebrar divendres a Riudellots amb la participació de més d'un centenar de persones. Aquest any la jornada s'ha centrat en l'activitat física com a element indispensable per millorar el benestar. Doncs aquest any ho hem volgut centrar en l'activitat física, perquè ens vam trobar l'any passat que realment hi havia moltes experiències del territori i ens va costar molt triar quines presentàvem. Doncs aquest any hem decidit fer una temàtica més concreta, que és l'activitat física, i a partir d'aquí explicar aquestes experiències. Concretament s'han explicat 5 experiències del territori, dirigides als assistents que han participat a la jornada. Entre aquests, professionals dels diferents àmbits i sectors que han pres part en aquest treball transversal i multidisciplinari, amb la finalitat d'abordar les necessitats del territori des d'una perspectiva col·lectiva.
Doncs aquestes jornades ens serveixen una mica per posar en comú aquestes experiències que es fan a diferents municipis i que puguem conèixer uns als altres la feina feta. I a la vegada fer-ho des d'aquest benestar tan professional com també per encomanar-lo a la resta de la població amb qui treballem. La jornada ha comptat amb una primera part que ha servit per donar a conèixer aquestes 5 experiències i una segona part més pràctica, on els professionals han pogut compartir activitats dirigides a cada col·lectiu. Finalment, la diada ha clos amb la ponència d'Anna Ibáñez, especialista en medicina de l'esport. Avui és l'últim divendres d'agost i, per tant, l'últim concert del cicle Música Santa Cristina. L'Ermita ha obert les portes cada divendres al vespre a una sèrie de concerts de diferents estils. Avui els protagonistes són els lloretencs Isabel Bernal i Guillem Frank. Hem vingut una mica abans per parlar una estona amb ells i per escoltar, evidentment, el concert amb tot allò que ens han preparat. En una època de fa molts anys, ahir repassant una miqueta la meva vida amb en Guillem, fa 17 anys que jo havia tocat amb orquestres i em dedicava també a ensenyar classes de violí i de piano, però sempre queda allò de que ja no toques, però a la mínima que algú et demana fer alguna coseta dius sí. Ni m'ho penso, és l'oportunitat per tornar a treure el violí, per tornar a pujar en un escenari, que m'agrada moltíssim, i sobretot per tornar a compartir la música amb la gent. Un membre de l'obreria, en Jordi Soliguer, ens ho va proposar, ens va trucar i ens va demanar si volíem fer-ho, i a mi, jo he fet classes de piano quan era més petit, durant uns quants anys, i sí que havia tocat en algun recital i tal, però sí que és veritat que fa anys que no ho feia, però quan em va dir si volia fer un concert amb l'Isabel a piano i violí, em va fer moltíssima il·lusió i no m'ho vaig pensar 2 vegades. Tinc la sensació de que busco excuses, sempre que m'ofereixen de tocar, aprofito per dir, vinga, doncs traiem el violí o la viola i tornem a tocar-ho. Jo crec que és entrar aquí a veure el piano i dir, ostres, això ho he de tocar jo. Sí, però bé, els portem bé els nervis i intentaré que no es notin. Jo moltes vegades me miro tant el violí com la viola. Això és fusta, és viu, està pendent de les vibracions per ressonar, per tornar a créixer el so. I em sap greu, moltes vegades me'l miro i penso o me'ls podria vendre o el podria cedir a algú que el toqui i que segueixi vibrant, però després sempre estic com a l'espera de dir no, que mai se sap, potser algun dia te tornes a enganxar i mira, aquesta nit és un clar exemple de que he tornat a agafar el violí. Ens vam conèixer en un intercanvi, una trobada cultural que vam fer a Bolsena. Ell anava com a ballador del Ball de Plaça i jo anava com a regidora de Cultura. I allà és on ens vam conèixer, vam començar a compartir les nostres inquietuds musicals i on va sorgir la idea de fer aquest concert d'avui. La primera vegada que vam tocar junts va ser a finals Podeu seguir veient el programa de Fem Cultura a la pàgina web de Fitel Televisión. L'entrevista. Blanco Graner és un pintor català. Neix a Barcelona el 31 de gener de 1954. Cursa els seus estudis al Cercle Artístic de Sant Lluc i a l'Escola Cliros amb Carme Vilà. També fa viatges d'estudis a París. Conegut per la força de les marines, paisatges i bodegons, ell transforma les imatges que veuen verdaderes obres d'art en un món de colors i textures. Molt involucrat en obra social, és membre de Rotary Internacional i membre actiu de la Fundació Privada d'Art Contemporani Català.
Actualment podem veure les seves obres en una galeria d'art que té a Tossa de Mar, on també hi ha el seu estudi, en el qual ens rep amb una altra de les seves virtuts, la senzillesa. Com va ser el teu periple d'estudis entre escoles i viatges a París? Bé, mira, vaig començar... De molt jove jo ja pintava, però per aquella època les famílies no seguien el tema. Vaig començar amb la Carmen Vilar, al Poble Nou. Després vaig anar amb el mestre Joaquim Urgell, un gran artista. Després vaig anar al Sant Lluc. I a partir d'aquí, més que escoles, a mi m'ha agradat estar amb grans artistes acompanyat i que m'ensenyessin. He treballat molt amb el Joan Abelló, he treballat molt amb el Joaquim Hidalgo, he pintat amb grans artistes al natural, que és el que a mi m'agrada, i anava amb ells i ells m'ensenyaven, més que classes. I quan vaig anar a París vaig estar quasi bé un any, també amb artistes, passant-ho malament, de gana i de més, però va ser una experiència d'aquestes maques per saber on te'n posava, que era molt dur, que és molt dur viure de l'art, però que em va servir d'experiència per saber que tinc que lluitar, que estic a treballar i seguir treballant cada dia. En els inicis de la teva carrera, quins estils treballaves? Mira, jo, el pintor que em va ensenyar més tècniques va ser el Joaquim Urgell. Ensenyava el que tenia que començar, saber dibuixar bé, donar volúmens i de més, però quan vaig conèixer l'artista Sotin francès, que em va entusiasmar, quan vaig viure experiències amb el Joan Abelló, molta matèria, molt expressionisme, vaig dir, això és el meu camí, i em vaig anar tirant per molt d'expressionisme. Tenia la llibertat de poder fer la pintura que a un t'agrada, de posar la força que vols, treure les coses que no t'interessaven del paisatge, posar els teus sentiments, la teva expressió. Aquí em va frenar la pintura del Ramon Vilanova, que vaig dir, tinc que analitzar-ho més, tinc que estudiar-ho més, però no m'he deixat gaire portar per altres artistes que em deien segueix aquest camí, sinó que ha sigut una cosa molt espontània meva. Tots he agafat de tots els que m'han dit fes aquí, m'hi he après i ara faig el meu estil, la meva pinzellada és reconeguda i saben que això és un blanco. En les teves obres dominen els colors intensos, que t'atrapen. Per què? Mira, parlant amb grans mestres, sempre em deien que intentés no pintar el que la gent vol que pintis, sinó que... Podeu seguir veient aquesta entrevista a la secció Entrevistes de la Selva TV. Espai Salut. ¿Qué es la enfermedad de las encías? ¿Qué es la periodontitis? Es esta enfermedad que es de causa bacteriana, que se alimenta del sarro que se nos acumula en los dientes y las encías y vamos perdiendo el hueso de soporte de los dientes. El problema que podemos tener es que a medida que va avanzando y vamos perdiendo hueso, cada vez los dientes se van moviendo más. ¿Qué solución tenemos nosotros para esto? Pues primero la prevención. Es muy importante que tengamos una correcta técnica de cepillado, que nosotros te la vamos a enseñar, y a partir de ahí, con el tratamiento que nosotros vamos a realizar, la combinación de ambas cosas es la que va a hacer que esta enfermedad la podamos tener pausada y parada al máximo tiempo posible. Primero vamos a realizar un test bacteriológico para saber qué bacterias son las que están causando esta enfermedad. Y a partir de ahí lo que vamos a hacer es eliminar el sarro y tratar esas bacterias para que, junto al mantenimiento que el paciente va a realizar en casa, podamos tener esa enfermedad lo más controlada posible. ¿En qué consiste el tratamiento del curetaje, que es el tratamiento indicado para la periodontitis? Pues primero vamos a realizar un eliminado del sarro alrededor del diente, luego mediante anestesia vamos a meternos dentro del surco gingival y vamos a eliminar el sarro que se nos acumula ahí debajo, para finalmente acabar con tratamiento con enjuagues para mejorar la calidad de las encías. Estrenes. Què tal? Temps per recomanar 3 pel·lícules que arriben aquesta setmana. Us sona aquesta cara? Us sonen aquestes imatges? És la Demi Moore. Aquest cap de setmana s'estrena la seva última pel·lícula, però abans una espanyola que té a veure molt amb el que va passar fa uns anys en aquest país. Aquí tens La Infiltrada, una pel·lícula d'Arantxa Echavarría. Ens explica la història d'una jove guàrdia civil que es va infiltrar a la banda terrorista ETA. Ella és Carolina Yuste, ell és Lluís Tossà. Aquesta jove
agent dels cossos de seguretat espanyols va desarticular un comando d'ETA i varen salvar moltes vides, basada en fets reals. La primera novetat. La segona, t'imagines un robot que cau en una illa solitària i que es fa amic dels que viuen a la illa, dels animalots? Robot Salvaje, així es diu aquesta joia de l'animació que apunta maneres per anar als Oscars i, per què no, poder guanyar. I la tercera novetat és la pel·lícula de la Demi Moore. T'imagines un elixir, un producte que et mantingui eternament jove? L'elixir de la felicitat, els cànons de bellesa. Tot això tracta la pel·lícula de Coraline Farjat. Vista a Sitges, a Sant Sebastià, ha agradat molt, arriba aquest cap de setmana La Sustancia. A veure si us agraden aquestes propostes. Más perfecta. Una simple inyección desbloquea tu ADN y produce otra versión de ti. Esto es La Sustancia. Soy su. Contratada. Adelante. Un equilibrio perfecto de 7 días cada una. Lo que no debes olvidar es que las dos sois una. No puedes escapar de ti. Ha habido un pequeño uso incorrecto de la sustancia. ¡Este equilibrio no funciona! ¿Quieres pararlo? ¿Quieres pararlo? ¿Quieres pararlo? ¿Quieres pararlo? Estoy bien. Todo va bien. ¡Vieja! ¡Gorda! ¡Asquerosa! El restaurant de Meny de Vidreres patrocina el temps. La tardor encara no acaba d'arrencar amb força i aquests dies hem continuat amb un ambient potser més propi de la primavera que de la tardor. I hem gaudit d'uns dies amb un ambient força suau i agradable, amb màximes de fins a 23, 24, 25 graus, tot i que algun migdia amb més núvols han baixat fins als 21 graus aquestes màximes. Les mínimes a primera hora del matí sí que han començat a baixar i han oscil·lat entre els 9 i els 12 graus i han tingut molt poca pluja. Però el sol que hem tingut durant aquests dies no es repetirà tant durant el cap de setmana i a partir del migdia de divendres ja es començarà a tapar el cel amb núvols més densos que ens acompanyaran ja per tot el dissabte i el diumenge. Malgrat aquests núvols, la precipitació es quedarà lluny de nosaltres, tot i que s'anirà apropant a la península Ibèrica des de l'oest, però durant el cap de setmana, al principi pensem que no hauria de ploure. Dissabte serà una jornada una mica grisa, però encara podrem tenir algunes clarianes que ens deixaran veure el sol una bona estona. No tindrem pluja, les temperatures màximes seran suaus, estaran cap als 20 graus. Les mínimes seran més altes que dies enrere i arribaran fins als 9 graus. Diumenge tindrem més núvols i ja no hi haurà tantes clarianes, però tampoc plourà. Les temperatures pujaran una mica fins als 21 graus de màxima i 10 de mínima. La mar s'anirà animant a mesura que avanci el cap de setmana. Tindrem onades que aniran guanyant alçada des del mig metre fins als 125 centímetres. La temperatura de l'aigua estarà al voltant d'uns 21 graus. El vent serà suau de fins a 15 km per hora, procedent del sud-est, bàsicament. Per la setmana vinent els núvols dominaran bona part de les jornades. El sol començarà a guanyar la partida a partir de dimecres, però durant les nits de dilluns i dimarts podem tenir algunes precipitacions. Les temperatures màximes començaran a baixar fins als 20 graus, les mínimes baixaran fins als 9 graus. I avui us deixarem amb aquesta fotografia de Maria Jordà amb aquesta vista des del far de Tossa de Mar, un indret espectacular amb un museu molt interessant. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@selva.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! El restaurant de Meny de Vidreres us ha ofert el programa del temps.